primer lloc, un seguiment, a mi mateix jo m'atreviria a dir, a falta de tenir les dades concretes, important, molt important de la ciutat de Sant Cugat, dels veïns i les veïnes de Sant Cugat en aquesta vaga pels drets socials i laborals, però pel moment del país, i a més feta des del civisme. Nosaltres doncs, tenim un dispositiu de guàrdia també de seguiment de com s'està desenvolupant la jornada. Hi ha hagut talls dels ferrocarrils aquest matí, però més enllà del tall, doncs, que ha significat doncs, evidentment doncs, incomoditats, però també el dret de vaga i el dret a fer doncs, aquest tipus d'actuacions doncs, s'ha de respectar, i com que el comportament ha estat cívic, doncs, jo de cap de les maneres no s'aturaré. També doncs, la gran manifestació doncs, que hi ha hagut avui aquí a la plaça de la Vila, però també recorrent als carrers, persones de totes les edats, nanos que no han anat a l'escola però han vingut aquí a manifestar-se, a concentrar-se, i bé, i destacar també un seguiment massiu per part de tot el personal de l'Ajuntament. Però també no hi ha hagut cap incidència a banda d'aquest tall de vies ni als serveis mínims? No, tot està en ordre. El dispositiu d'urgent de seguiment de la vaga, doncs, que estem en una total comunicació i actual comunicació, doncs, l'única incidència, fins i tot no m'agradaria titllar d'incidència, sinó de moment, no?, que ha tingut aquesta vaga de reivindicació, doncs, ha estat els talls dels ferrocarrils i que ha tornat a la normalitat en poca estona, a més a més. Al principi sí que hi ha hagut un moment en què ens hem espantat una mica perquè semblava que hi havia alguna detenció, però no han estat detencions, han estat identificacions i ha estat un comportament cívic i també un comportament també, doncs, molt com toca per part dels professionals, dels cossos policials. Justament des del comitè de vaga han criticat ara l'actuació dels Mossos, que consideren que han carregat amb fent altres empentes i això, no sé com ho valores. Jo he estat en contacte amb el cap de Mossos de Sant Cugat, el senyor Manel Rodríguez. He visualitzat el moment en el que doncs, es demanava doncs, les persones que estaven ocupant les vies que poguessin desallotjar, i amb el vídeo que jo he vist no he vist ni agressions ni empentes. Potser n'hi ha alguna que jo no he pogut veure, però evidentment si existeix això doncs, és motiu doncs, de crítica, però amb la imatge que jo he vist i amb l'informe policial de posteriori doncs, no ho he pogut copsar. En qualsevol cas, això doncs, també són dades que es tenen des dels cossos policials, però jo amb una primera informació que tinc no ho he pogut copsar i m'agradaria destacar això, m'agradaria destacar doncs, la intervenció que hi ha hagut per part de les persones que han decidit tallar les vies del tren, que ho fessin amb la seva lícita reivindicació. Les coses al final també s'han de moure, però també la seva capacitat de retirar-se quan tocava i també quan hi ha hagut aquesta doncs, intervenció per part dels cossos policials. Jo penso que hi ha hagut un bon equilibri del dret a vaga, de fer-ho d'aquesta manera més reivindicativa. Sap greu les molèsties a persones que no volien seguir la vaga, però això és el que té una mobilització i una aturada de país. Es parla de seguiment massiu, hi ha dades concretes, teniu xifra? És el que us comentava, ara abans de fer l'entrevista estava preguntant si sobretot doncs, pel que fa a l'Ajuntament teníem dades més concretes, ens parlaven aproximadament d'entre un 80 i un 90%, però falta confirmar. Desconec el seguiment de la vaga pel que fa a empreses, però està clar que bueno, els nens no han anat a l'escola, hi ha moltes botigues tancades. Bé, jo m'atreviria a dir que a l'espera de les dades i també pel moviment de gent que hi ha avui aquí a la plaça de la Vila, doncs la vaga doncs, ha estat doncs, seguida de manera doncs, molt intensa, molt cívica, i encara ens queda molt dia per davant. Tenim una concentració important a Barcelona aquesta tarda i molts moments doncs, per continuar a reivindicar els drets socials, laborals, però sobretot en aquests moments els drets civils també de les persones que estan tenint aquest judici injust.